Un incendi forestal crema des de primera hora de la tarda a Sant Pere de Ribes. Fins a 50 dotacions dels bombers, 8 dels quals són mitjans aeris, estan treballant amb intensitat per evitar que aquest foc es descontroli. L'incendi afecta bàsicament a la urbanització de Campera de la Plana de Ribes, en una zona de difícil accés. S'està treballant ja també per muntar un dispositiu especial de comandament per fer front a aquesta nova emergència forestal. L'avís s'ha rebut a les 3 de la tarda. L'incendi s'iniciava a la zona propera a la que ja es va incendiar fa uns 2 mesos, en una zona, com dèiem, de difícil accés. Tasques complicades, doncs, de moment pel que fa a l'extinció d'aquest nou incendi. A hores d'ara es continua treballant activament per extingir-lo amb prioritat de tancar el franc en dret, el que sembla que seria el més complicat. I tenim allà en directe, en aquest informatiu especial d'última hora que fem ara mateix, el nostre company de redacció, Xavi Martínez, per conèixer, com dèiem, aquesta última hora. Xavi, explica'ns. Bona tarda, Marga. Abans d'explicar-vos l'última hora, tenim amb nosaltres l'alcaldessa de Sant Pere de Ribes, Abigail Garrido. Molt bona tarda. Bona tarda. I d'aquí uns instants ja et despasses cap al punt de comandament situat al costat dels costerets. Hi ha sessió plenària, però continua endavant i tu de moment estaràs intentant gestionar els efectes col·laterals d'aquest incendi. Se sap l'última hora ara mateix? Bé, en aquests moments sembla ser que el perímetre ja està encerclat. Aquesta és la primera fase amb la qual s'ha de treballar. Després hi haurà la fase de control del propi incendi, estabilització i finalment, doncs, extinció. En aquest moment estem en aquest encerclament del perímetre, que és molt important i és bàsic per després poder passar a les següents fases. Hi ha molts efectius treballant realment i estem, jo crec que intensament, ara s'està treballant sobretot des dels medis aèries, ja que és una zona de difícil accés a nivell terrestre i aprofitant les hores de llum que encara tenim, s'està intensificant aquestes feines. Un incendi que arriba dies després del que teníem a Olivella i fa 2 mesos a una zona ben propera també en teníem un altre aquí. Vol dir que no hem d'estar, que hem d'estar alerta perquè en qualsevol moment es pot produir un fet d'aquests i hem d'anar amb molta cura i a més amb les dates que se'ns aproven de Sant Joan i també d'un estiu calorós. Totalment. Estem en una situació d'unes altes temperatures, d'una sequedat històrica. Des de fa molts anys que no teníem els boscos tan, tan secs i per tant hem d'extremar totes les precaucions. Jo vull fer una crida ja aprofitant aquest moment perquè s'apropen efectivament aquestes dates de Sant Joan i per tant des de l'alcaldia també hem fet un ban convidant a tots els veïns a no fer servir la pirotècnia en els espais de les urbanitzacions i per tant els espais també propers a boscos i propers a espais naturals. Hem de ser molt conscients, hem de treballar des de la responsabilitat i en aquest moment ens toca a tots i a totes ser molt curosos perquè la situació és una situació excepcional. El que podem confirmar a hores d'ara és que no hi ha afectacions humanes, no hi ha desallotjaments, no hi ha confinaments, no? No, de moment no hi ha confinament ni tampoc cap tipus d'afectació. El foc és proper a l'urbanització de Campera de la Plana i sortosament s'està treballant de manera intensiva per, com et deia, perimetrar i d'aquesta manera no haver de passar aquests següents passos que comentaves. Abigail Garrido, gràcies per atendre'ns i ens veiem d'aquí uns instants al punt de comandament allà al costat dels costarets. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Aquesta és l'última hora, deixem marxar l'alcaldessa de Sant Pere de Ribes cap allà, intentarem anar actualitzant aquestes informacions, però us fem ara sí un resum. Com dèiem, ara mateix són unes 20 hectàrees les afectades, amb una cinquantena de vehicles, tant siguin aeris com terrestres, actuant. Fa poc hi ha algunes rebufades aquí a la zona, el vent que està dificultant les tasques d'extinció, hi ha fins i tot membres del GRAF intentant fer contrafocs per evitar que salti a Olivella en diferents punts. La clau estan dient que és una bassa propera que hi ha aquí en aquesta zona, hem de dir que la part d'aquí darrere és ja les portes del Parc Natural del Garraf. Ara mateix ens trobem aquí a Camp Pere de la Plana, en aquesta porta d'entrada del Parc del Garraf, com dèiem és el segon incendi aquí al territori en qüestió de dies, el tercer si comptem fa 2 mesos en una zona propera i es troba en una zona de difícil accés, amb problemes en comunicacions fins i tot pels mitjans d'emergència, pel que fa als serveis de ràdios, i el que fa patir també és que puja muntanya amunt. Tot és massa forestal, però per sort diuen els especialistes que no és molt abundant. Com ara confirmava l'alcaldessa Abigail Garrido, de moment no hi ha desallotjats ni es lamentem danys personals. El punt s'està instal·lant al costat de l'escola Costarets de Ribes. Més
més o menys està perimetrat, però la clau, sobretot, és quan arribi la nit, perquè si es troba l'incendi en un punt de difícil accés, això faria empitjorar-ho tot plegat. Molt bé, Xavi, doncs estarem molt pendents també del que es decideixi en aquest punt de comandament, que entenem doncs, que en breu també començaran a fer les primeres compareixences oficials, també amb els caps i responsables de bombers, doncs, perquè expliquin aquesta última hora sobre aquest incendi de Ribes. Alguna cosa més a afegir, Xavi, o de moment estarem pendents aquí a primera línia? Jo crec que el més que expliqui qualsevol cosa és veure aquestes imatges, com ja en diferents punts que estan fumejant. Veiem també per baix com es van movent els serveis d'emergència. És el que hem de dir, que ja coneixem la nostra comarca, hi ha molta zona boscosa, sobretot aquesta part de Sant Pere de Ribes, Canyelles, Olivella, de difícil accés, i també parlem d'una zona protegida com és el parc del Garraf. Hem d'esperar a veure com evoluciona i també que no s'aproximi els habitatges, perquè si us fixeu n'hi han de molts propers. Una mica més cap enllà veiem com fins i tot les flames semblava que per un moment s'extingien i tornaven a revifar, així que estem molt pendents d'aquest temps que hi ha núvol, però aquest núvol no vol dir que faci calor, i fa ara mateix molta humitat, també el foc fa que costi més passar la jornada perquè fa molta calor, i esperant que plogui, perquè fa uns minuts gotejava una mica però no acaba d'arrencar. Les previsions és que en qüestió d'una estona pugui ploure i ajudi una mica a l'extinció d'aquest incendi. Sens dubte, també, evidentment, ajudaria i molt aquestes tasques. Gràcies, Xavi, estem pendents també, anirem seguint al llarg d'aquesta tarda vespre també doncs, com evoluciona, esperem que cap a millor. Gràcies. Xavi Martínez, doncs, des d'un dels punts on s'han concentrat bona part dels responsables per fer el seguiment d'aquest incendi forestal, com dèiem, a Sant Pere de Ribes, localitzat a la urbanització de Can Pere de la Plana. Recordem algunes de les idees que ens deia la pròpia alcaldessa de Sant Pere de Ribes. De moment hi ha uns 50 efectius de bombers treballant-hi, també mitjans aeris. No hi ha confinaments de moment ni afectacions a nuclis de població, una dada important que caldrà també doncs, estar molt pendent i amatent. També ens ha comentat que s'està treballant ara en les tasques d'encerclament d'aquest incendi per poder-lo perimetrar i, per tant, poder passar ja a la següent fase, que seria la d'estabilització. I recordar també que no un missatge que donen des de les administracions molt de compte aquests dies amb la pirotècnia que es llança amb motiu de la revetlla de Sant Joan, ja que es tem que pugui acabar doncs, provocant incendis forestals com aquest, tot i que de moment aquest és molt recent i se'n desconeixen evidentment les causes que el poden haver originat. Incendi doncs, forestal a Sant Pere de Ribes des de les 3 de la tarda, molt pendents de com evoluciona. De moment haurien cremat una vintena d'hectàrees, tots els mitjans efectius de bombers i ADFs hi estan treballant. Un incendi que es dona just quan el d'Olivella està encara en fase de control, molt present, era aquest cap de setmana, es donava aquest dissabte, sense que hi hagi flama, però també els bombers hi estan treballant, remullant el terreny per tal de donar-lo oficialment per extingit. Per tant, ha estat una setmana i uns dies molt complicats a la comarca del Garraf, ara molt pendents d'aquest nou incendi, aquest incendi a Sant Pere de Ribes, ubicat a Can Pere de la Plana. De moment, recordem-ho, no hi ha confinaments, tampoc afectació per la població, però caldrà estar molt pendents de com evoluciona. Ho seguirem des de Canal Blau, ho seguirem, ara ho hem fet en aquest informatiu breu especial, també a través de les xarxes socials i en posteriors edicions informatives. Els esperem, estarem molt pendents. Que vagi bé, adeu-siau.